Quan el dimecres de Cendra arriba, la festa de la disbauxa s'acaba. D'aquesta manera, aquest dimecres 22 de febrer van arribar a l'Hospitalet de l'Infant les restes de Sa Majestat del Rei Carnestoltes per tot de tancar simbòlicament el període de Carnaval. Així, a 6:15 de la tarda, la comitiva fúnebre va sortir de l'oficina de turisme amb els actors de la companyia de teatre Quo Vadis, el Ball de Diables de l'Hospitalet de l'Infant i la banda municipal de música Clau de Vent. Carnestoltes s'ha acabat i la Quaresma ha arribat. Ja no podré menjar botifarra. Ai, quina llàstima. Ai. Durant 7 setmanes, totes les criatures heu de menjar bacallà, pebrot escalivat, ics, i són com els xinxances, i verdures sense rondinar. La rua mortuòria amb tota la comitiva va recórrer els diferents carrers del poble i va finalitzar a la plaça Catalunya, on es va procedir a la crema del fèretre. En acabar es va oferir un refrigeri als assistents. El que més ens agrada és al cap i a la fi la participació. O sigui, per això també hem d'agrair, com sempre, als departaments de l'Ajuntament, davant de l'Hospital de l'Infant, a totes les voluntaris, voluntàries, les comissions, al CERP, a l'AFA, l'Associació de Joves de Vandellòs, per la part del nucli de Vandellòs, aquí a l'Hospital de l'Infant també a la Comissió de Festes, al Val de Diables, a Quo Vadis, a la banda municipal Clau de Vent. Si em deixo algú, sisplau, bueno, dispenseu-me, però la veritat és que hem d'agrair i de continuar amb aquestes festivitats que donen vidilla, no?, al nostre municipi. I amb aquest acte es donava per finalitzada la gran festa del Carnaval al nostre municipi.